Hola i benvinguts en aquest vídeo tutorial on, segons el títol, ensenyaré com afegir la part de Catalunya en el joc de Europa Universalis 4, el joc de Steam, o no sé si funciona per jocs que no, si tens el joc pirata. Tranquils, no us faré ni crear fitxers ni res, jo simplement en la descripció trobareu els fitxers editats. Vosaltres només haureu de llegir unes instruccions que us deixo i en teoria ja ho tindríeu. Si hi ha alguns problemes, contacteu amb mi i llavors ja us ho explicaria, o m'explico el problema, aviam què passa. En fi, en principi col·locarem només seria el Rosselló, Girona, Barcelona, València, Alacant, Mallorca, Sardenya, Palermo, Messina i ja està. Bueno, i Malta. En principi, els països catalans, per fer-ho així, del 1444, que és quan inicia el joc. També, a part d'aquesta cosa, ensenyaré també com col·locar, perquè per exemple quan comences no hi ha cap que m'interessi a mi de tenir per aquí cap cosa, pues, afegirem una nova opció aquí on sortiria l'imperi català, per exemple, i aquí baix sortirien els imperis que interessarien, com per exemple primer sortiria Catalunya quan estigui ficada, Aragó, Navarra, Foix, Obern, si us interessa, França, Castella, Portugal, bueno, els països que estiguin més interessants per aquí. Què més? També un canvi perquè dius, és que jo tindré la religió del catolicisme, no m'interessa gaire. Pues puc ficar directament, afegir la religió ateisme, i la puc fer perquè sí, o bé sigui independentment del cristianisme, o afegir-la a la religió cristianisme perquè es pugui passar directe, perquè es pugui fer un traspàs del catolicisme a l'ateisme. I bueno, crec que en principi seria això. Bueno, sí, també, si us hi fixeu, l'avançant els anys, si canvia el joc, com veieu, canvia ja, queda conquerit. Això també es pot editar si volem que, per exemple, Barcelona sigui conquerida o es quedi sempre independent, que això és més o menys fàcil, sempre hi ha algun problema que et dona, però és fàcil arreglar. I només, bueno, i fins aquí, ara no us oblideu d'anar llegint, i ara m'aniré a fer els fitxers i tot, i ara, bueno, ara seguirem amb el resultat. Bé, com ja veieu, els canvis ja es veuen. Per començar, ja tenim Catalunya independitzada d'Aragó, estan les... ja això separat. El que no he pogut aconseguir ha sigut Nàpols, que continua sent un... té el vassallatge amb Aragó, aviam si es veu aquí, veus? Té una unió personal i no es pot, veus? Catalunya té aquesta i mira, no he pogut fer més, patava el joc i tot això. També Catalunya l'he tingut que ficar amb ella castellana, perquè si la fico amb N i griega també patava el joc. Hi ha coses que no es poden fer bé. Un altre detall que he editat com a gust personal ha sigut la independència d'Avinyó del papat de Roma. Ara és independent sempre, encara que França conquereixi. També a Foix he col·locat que tingui la religió ateisme,
perquè així a qui li interessi tindre... És que no m'interessa tenir la religió catòlica, llavors pues, vull ficar-me a una altra religió. Pues, he ficat la religió ateisme. Són detalls que jo considero importants per ficar en un joc. Digueu el que vulgueu, si ho voleu treure, ja ho traureu. Un altre canvi que he afegit ha sigut a l'hora de l'inici històric, que aquí teniu una llista de diversos començaments, jo he afegit l'Imperi Català i l'he col·locat perquè quan s'iniciï el joc es fiqui per defecte amb aquesta opció. Com veieu, surt aquí baix, t'assenyala, no? Quan, per exemple, quan vaig a l'Imperi de les Arenes, comença aquí. Llavors em surten els països que hi ha per aquí a prop. Al col·locar l'Imperi Català, surt una breu descripció i aquí diversos països on et surt un per poder jugar. Com he col·locat Catalunya, Aragó, Navarra, Foix, que és aquest d'aquí, França, Nàpols, Portugal, Anglaterra, Castella i Fox. Fox és un, no és d'Europa, és d'aquí, és una regió d'indis. Per què l'he ficat? És gust meu personal. Vaig voler fer una partida amb un començant sent un bueno, una d'aquestes indígenes. Vaig agafar la de Fox perquè em va cridar l'atenció i la veritat, veient les seves dades i l'experiència que he obtingut, és un dels millors que he provat de diversos, perquè el Cree o Tierra Huron estan també bé, però Fox és la que m'interessa, a part, es diu Fox, què més de dir? No, no, però està bé, les dades que té de soldadesca i dades de tecnologia estan molt bé. A part també de conquerir mitja Estats Units abans que arribin els europeus. I bueno, en principi ja està, bueno, he col·locat uns quants ous de Pasqua amagats, tranquils, són fàcils de trobar, que quan els trobeu serà un... Vale, i això què és? No serveix per res, o sigui, és un... No serveix per res els ous de Pasqua que he ficat, es poden treure, així que si us molesta els traieu i adeu-siau molt bones. Bueno, pues, ara us ensenyaré un petit tutorial de com passar les dades per poder jugar com a Catalunya a l'Europa Universalis 4. Ja aviso, no em vaig responsable de que proveu aquestes coses en una altra versió del joc. Jo, per exemple, ho he fet en la versió més actualitzada, que aviam, crec que és la 9, o m'ho estic imaginant, si això carrega, sí. És la versió 1.10. Crec que per la versió 1.9 i 1.8 també serveixen les dades. Però tot i així, si és més... no em fa responsable. Si ho feu amb la 10 i us dona error, em fa responsable del vostre error. O sigui, intentaré solucionar els problemes que heu tingut. Però si feu amb una altra versió, no em faré responsable dels errors que hi hagin. També, si trobeu algun error o coses que podeu millorar, per exemple, no sé, hi ha un moment de la història que la màquina fa una cosa rara i pot ser degut a la modificació del joc. O m'agradaria que Anglaterra tingués independent Gales. Per ficar un exemple, detalls d'aquests que dieu, això podria quedar millor així o així. Es pot fer gairebé de tot en aquest joc, el que passa que s'ha de trobar bé el punt exacte, és com fer acupuntura. Bueno, us deixo amb el petit tutorial i recordeu que a la descripció del vídeo trobareu totes les dades per ficar-vos en contacte amb mi i el paquet de documents. I bueno, pues, fins al pròxim vídeo. Adeu! Bé, a l'hora de passar les dades no és gaire complicat, sempre quan seguiu bé els passos.
Primer de tot, haureu de buscar i trobar la carpeta on està guardat el joc. En el meu cas, el joc que el vaig comprar a l'Steam, llavors estarà dins de la carpeta Program Files, Steam, Steam Apps, Common i Europa Universalis. Aquí és on està la carpeta del joc. La gent que o bé el tens per CD o el tens pirata, serà depèn on l'hagis instal·lat. Normalment, per defecte, hauria d'estar dins de Program Files i dins de Program Files, en comptes de Steam, hauria de ser el nom de l'empresa que és Europa Universalis, que no sé quin és ara mateix. Bé, doncs això. Un cop ja tenim la carpeta localitzada, veiem els documents i tot, us descarregareu el document que us he deixat a la descripció del vídeo, que és la carpeta Catalunya Lliure, on trobareu a dins un document, un bloc de notes amb instruccions, instruccions escrites per si no voleu veure el vídeo, i trobareu la carpeta EU4, que és la carpeta, bueno, Europa Universalis, ja ho veieu. Vale, ara aquí, molta atenció, perquè és una miqueta complicat, bueno, no complicat, però s'ha d'estar alerta. Trobareu dos carpetes, una Common i l'altra History. Anirem a la carpeta Common. Què fem? A partir d'aquí, tot ja serà igual que la carpeta d'aquí. Entrarem a Common, entrarem a Common. Ara aquí trobem totes les carpetes. Recordo que aquest és el joc original. Aquí és el joc original. Llavors buscarem la carpeta Bookmarks. Busquem la carpeta Bookmarks, que està aquí. Entrarem. I aquí també entrarem. Jo us recomano, per si ho voleu fer fàcil, és agafar el fitxer L'Imperi Català, arrastrar-lo aquí i punto. Però, com que també he fet uns retocs en algunes d'aquí, el que més us recomano és agafar tots els documents de text de la carpeta i desplaçar-los aquí. Desplaçar i substitueix, perquè si no donarà error. D'acord? No ho faré perquè si no em faré un buc al joc. Però és desplaçar i substitueix. Vale, un cop ja tenim, ja hem fet la carpeta Volmax, tirarem enrere. Ara anirem a la carpeta Countries. Buscarem la carpeta Countries, està aquí. També, si ho voleu fer fàcil, haureu de passar Catalunya. I Catalunya, Avinyó, bueno, uns varios fitxers. Si ho voleu fer fàcil, agafeu aquí, copieu tots els fitxers i arrastreu i substituïu. Desplaçar i substitueix, sempre. Així us estalvieu errors. Vale. Tornarem enrere, farem el mateix amb Country Colors, farem el mateix amb Cultures. Recordo que totes aquestes carpetes estan aquí, dins de la carpeta Commons. Després, per la carpeta History, entrarem a dins de la carpeta History. Tornarem aquí i llavors trobarem dues carpetes, Countries i Provinces. Countries està aquí, Provinces està aquí. Farem el mateix, entrarem a Countries i farem copiar i enganxar. Sempre substituint els fitxers antics. I a Provinces el mateix, aquí i aquí, sempre igual. I bueno, pues, un cop ja heu fet això, tanqueu, ja podeu tancar les dues carpetes. I ja podeu iniciar el joc. En principi, ja no us té que donar cap error al joc. Ara bé, si us dona algun error al joc, notifiqueu-me quin és el problema, l'intentaré arreglar. I recordeu que si trobeu algun error que o bé l'heu solucionat, també contacteu amb mi, o si voleu fer alguna modificació que veieu que seria correcte, perquè també podeu dir, és que jo vull tenir, per exemple, vull que França canvi de religió. No, perquè seria canviar massa el joc. Sí que es pot canviar la religió, a part també que és molta feina, no seria lo normal. Coses petites potser sí, com per exemple que algun país d'aquests petitons sigui independent. Això sí, perquè mira, és que fa il·lusió. Això sí. Què passa? Ui, no la vull canviar.
Bueno, això, si voleu millorar o coses aquestes, llavors jo ja aniré pujant la versió, aniré fent versions millorades. Bueno, sí, trobareu l'enllaç al Mega, bla, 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 és molt fàcil tot, i bueno, ens veurem fins al pròxim vídeo, i visca Catalunya Lliure. Adeu!